Bé, bona vesprada i benvinguts tots a aquesta exposició. És el producte final després de tot el treball del primer trimestre i, com veieu, tenim una sèrie de fotos que qui millor per explicar-nos-lo que els mateixos realitzadors d'aquestes fotos, que són els nostres alumnes. I tal com vam explicar en el seu dia, una de les principals coses que volíem treballar era la competència comunicativa oral i, com a exemple, la presentació d'aquesta exposició, que els mateixos presentadors van ser els mateixos alumnes. Per tant, cedeix la paraula ja directament a l'alumne que ens va introduir la presentació que tenim ací i esperem que us agrade i que disfruteu del treball que hem fet durant prou esforç i durant aquests 3 mesos tots els nostres alumnes i els vostres fills. Gràcies per venir.